y vamos a interpretar también una pieza que se llama Gloria, no es un Gloria, pero muy marchoso, con mucho ritmo.
una cançó molt bonica d'un text de Mario Benedetti que parla d'això, de que juntos somos mucho más que dos, i té una lletra molt bonica. És una pena, no he caigut de donar-vos la lletra perquè la podeu seguir, però és molt bonica. Així és que anem a fer aquesta peça, a no ser que tinguem algo preparat, algun vídeo segurament.
contigo, no vam fer, perquè com, bueno, pues, va ser un èxit, pues anem a fer un pis. Tots els grans artistes hacen un pis. No, parlant en serio, estic molt contents, de veritat, que la veritat és la primera vegada que hem vingut així i sentim-nos com en casa, arrobats, amb la nostra gent, i la veritat és que estic molt, molt a gust. Volem tornar a viure sempre, però és una experiència que sempre mos quedarà a tots, d'acord? Volíem fer un xicot de pis, que no fa falta presentació, però bueno, l'anem a fer, i és la versió